Amigues, amics, ara sí, som a les portes del final de la temporada 2020-2021. Després del confinament comarcal decretat ahir i que entra en vigor a partir de divendres, Masella ha decidit tancar la temporada diumenge 11 d'abril. Continuem oberts fins diumenge per la gent de la comarca i pel compromís amb els clubs federats que venen aquí a entrenar. Volem saber, doncs, quin temps farà aquests dies que queden de temporada fins diumenge. Gemma, què? Com pinta el temps aquest últim cap de setmana de temporada a Masella? Doncs mira, tindrem una miqueta de tot. Divendres tindrem un nou canvi de temps, això és bona notícia perquè a més les temperatures tiraran cap avall, la cota neu també. Al matí tindrem alguns núvols i sol, però a la tarda fins i tot hi pot haver alguna feble nevada, poqueta cosa i seria gairebé a darrera hora. Això sí, la cota neu se situarà cap als 1.600 metres. Dissabte tindrem un dia més estable, amb sol, amb alguns núvols i amb unes temperatures una mica més amunt, i tot i que a darrera hora també pot arribar la precipitació, dissabte sí que estem parlant de cotes més altes, 2.000-2.100 metres. La bona notícia és que acabarem la temporada amb un canvi de temps més notable. No és que farà un gran dia per ser el darrer dia de la temporada, però portarà neu i això sempre és una alegria per als esquiadors i esquiadores. Diumenge tindrem neu amb una cota neu que tirarà cap avall, se situarà cap als 1.400 metres i fins i tot a dalt a la Tossa hi poden haver gruixos en tot el dia entre els 10 i els 15 centímetres. Per tant, Anna, no hi ha millor manera d'acabar la temporada. Doncs moltíssimes gràcies, Gemma, per la previsió d'avui i per haver estat amb nosaltres en aquesta temporada tan i tan estranya i agradolça. Moltes gràcies a vosaltres, ha sigut un plaer compartir aquesta, com deies, aquesta temporada tan estranya i amb moltes ganes que la temporada que ve sigui millor. Fins la pròxima. I moltes gràcies a vosaltres també per seguir-nos una setmana més. Us recordem que aquest cap de setmana, fins diumenge, Masella serà obert i que l'horari és de 9 a 14:30. I trobareu tot el desnivell esquiable obert.